Avui tanquem una pàgina històrica de la nostra ciutat, havent estat durant un any capital de la sardana. L'acte d'avui no és un punt i final, sinó un punt i seguit que esperona la capital de la Noguera a continuar essent referència del sardanisme. Demanem la presència a l'escenari del senyor Xavier Tresserras i Ribas, president de la Confederació Sardanista de Catalunya, i de l'il·lustríssim senyor Jordi Ignasi Vidal i Gené, paent cap de la nostra ciutat, per tal que ens dirigeixin unes paraules. Gràcies. Bona tarda a tots. Quan nosaltres, des de la Confederació, vam decidir dissenyar la capital de la sardana, hi havia una cosa que nosaltres creiem que era fonamental. Bé, de fet, dues. Una, que la sardana com a dansa i com a música formés part de l'escenari cultural de la ciutat allà on era la capital. Aquest era un dels objectius. El segon era que les entitats o l'entitat de la població el que fes és enfortir-la, fer-la més grossa, que tingués més autoestima. Crec que aquí ho hem aconseguit. De fet, avui és l'últim acte de la capitalitat i, per tant, aquest és l'acte que clourà tot aquest seguit de coses, tot aquest seguit d'actes que hem anat fent durant tot aquest any. Jo només voldria demanar una cosa en aquesta capital. Només una cosa. La Comissió Capital de la Sardana ha de continuar existint com a associació, perquè no podem deixar que les sardanes siguin un any i prou. Les sardanes han de continuar a Balaguer i, per tant, aquesta comissió s'ha d'esdevenir el referent del sardanisme a Balaguer per sempre. Per tant, aquest és el desig que jo voldria fer aquí a Balaguer. També és el moment de felicitar a tots els que han participat en aquesta capitalitat, des de la paeria, els tècnics de l'Ajuntament, els tècnics de la Confederació, el personal de la Confederació, els directius de la Confederació i tots aquells que hem pres part d'aquest gran projecte que se'n diu el Capital de la Sardana. Per tant, gràcies a tots ells, llarga vida a la sardana i llarga vida a Balaguer i llarga vida a la sardana, patrimoni de la humanitat, dansa nacional de Catalunya. Moltes gràcies. Bé, ja som aquí. Ja. Quasi ho hem fet tot, encara no ho hem fet tot i hem de fer moltes coses més. Recordo una festa major ja una miqueta llunyana en què, aprofitant el campionat, ens vam reunir per començar a parlar-ne si realment ens veiem en cor de fer-ho. Nosaltres el que vam fer és parlar amb tota la gent de Balaguer que estan relacionats amb el món de la sardana per veure si s'hi veien en cor de tirar, de fer una associació, de poder empènyer conjuntament per poder fer una capitalitat que fos digna. En aquest cas es va crear l'Associació Capital de la Sardana, que juntament amb la paeria ha tirat endavant doncs, tot aquest any, diguem-ne, ple d'activitats. Nosaltres teníem tres reptes, ho he explicat més d'una vegada, però teníem tres reptes. Un era de portes endintre, que era de cara a Balaguer, de cara a la sardana, que volíem és que hi hagués coses de les que passessin que quedessin, no? Que quedessin, i això pot ser segurament doncs, la ple que hi pot haver a les franqueses, pot ser el tema de com s'han implicat les escoles amb tot el tema del tema veiem, és a dir, hi havia d'haver coses que havien de quedar-se, no? Avui mateix amb el balcó il·lustrat de l'Enric Sauret. Per tant, hi ha coses que han vingut per quedar-se i per tant volíem que Balaguer reforcés, diguem-ne, la part cultural de la sardana. La segona part important, evidentment, com a ciutat, era la nostra projecció cap a fora, no? I per tant, la nostra projecció cap a fora també passava per fer espectacles de primera fila. Ahir vam tindre un exemple, avui n'hi tindrem un altre, però n'hi ha hagut diversos d'exemples en què hem sigut capital de la sardana, però també hem sigut capital cultural des d'aquest punt de vista a nivell del país, perquè el que s'està fent aquí no són coses que puguis veure habitualment i per tant gent d'altres llocs venien a veure-ho.
I la tercera, que era més pensada en el món de la sardana, era justament fer-la interaccionar molt, no? Fer que interaccionés molt la sardana amb altres àmbits de dansa o amb altres àmbits musicals, no? Per això s'ha fet sardana amb jazz, s'ha fet sardana amb música clàssica, amb cant líric, amb flamenc, s'ha fet sardana amb moltes barreges, amb rock, perquè enteníem que el so de cobla, aquest so tan nostre que és el so de cobla, l'havíem d'ajudar també a que es permeabilitzés, diguem-ne, amb altres àmbits culturals. Entenc, i en tot cas qui haurà de jutjar o millor que jo sereu la gent que ha pogut participar dels actes que hem anat fent, entenc que aquests objectius s'han acomplert prou satisfactòriament, per tant, dono les gràcies a tots els tècnics de la paeria i a tots els que estan a l'Associació d'Amics de la Sardana per haver afrontat aquest repte tan important pel país i per la ciutat i haver pogut tirar-lo endavant amb la qualitat que jo crec que s'ha donat durant tot aquest any, no? Evidentment quedaran més coses, Javier, quedaran més coses, hem de seguir fent més coses, però l'estricta capitalitat ens acaba avui, passem el testimoni a Sant Cugat del Vallès, confiem que tinguin dificultats perquè els haguem ficat el repte alt. També es tracta d'això, que cada capitalitat tingui ganes de pujar una miqueta al llistó i que així, en funció de la cultura popular que volem tirar endavant, puguem tindre tots la força que hem de tindre. Avui, a més, ha coincidit, a més, mentre estàvem dinant, que mentre donàvem la notícia a TV3, també, abans que això, l'han ficat amb aquest anunci nou de la Generalitat de promoció de la cultura popular i tradicional, que jo crec que és una de les coses de les que podem estar més orgullosos i no sempre li donem la importància necessària, no? No sempre li donem la importància quan a vegades sembla que estem més enlluernats per el que ve de fora que no pas per les coses de dintre, que moltes vegades són d'una qualitat immensa i ens costa ja de per si de poder admetre-ho, no? Per tant, molt satisfets de com ha anat, confiem que la gent que ha pogut vindre als actes heu gaudit tal com ho hem dit nosaltres i confiem això, que puguem tindre una llarga vida amb sardana, amb Balaguer, relacionades, també es va fer el llibre del disc de sardanes balaguerines, és a dir, que puguem tirar tot això endavant amb prou de la cultura tradicional i de la sardana i, per tant, amb un disc a Balaguer i, evidentment, visca Catalunya. El senyor Jaume Barball Agustí, president de l'Associació Balaguer, capital de la Sardana, i el senyor Víctor Sallés i Bofill, coordinador de la capital de la Sardana. Ell serà qui farà lliurament dels banderins de la capitalitat a la ciutat de Balaguer. Amb aquest lliurament, la Confederació Sardanista de Catalunya vol agrair el testimoniatge de Balaguer com a capital de la Sardana i tota la tasca que hi ha hagut al darrere per part d'entitats, ciutadania i institucions que han permès que Balaguer hagi reeixit en ser una gran capital de la sardana. Tot seguit, el Pare en Cap de Balaguer farà lliurament d'obsequis a la Confederació Sardanista de Catalunya i a l'Associació Balaguer Capital de la Sardana en agraïment per tota la tasca realitzada durant l'any de la capitalitat. Estava previst, perquè anem molt minutats, però diu que quan te donen coses s'ha de ser agraït. I a més per al·lusions, que aquí tenim el Javier Tresares, que ens ha demanat que el moviment sardanista de Balaguer, després de la capitalitat, continuï i s'organitzi
I jo agafo el guant i el que dic és, depèn de tots nosaltres, enguany hem tingut una comissió, però si voleu que aquesta comissió es convertissi en el que havia estat al seu moment els Amics de la Sardana de Balaguer, una agrupació, cal que tota la gent culturalment sensible de Balaguer us impliqueu i us feu socis. Per tant, si hi ha la voluntat per tant de la gent de Balaguer de continuar i donar continuïtat a la capitalitat amb una associació, nosaltres ens comprometem a tirar endavant. Depèn de vosaltres. Gràcies. Representant de la Cobla Mil·lenària a Catalunya, que ens presentarà cadascuna de les peces musicals que avui s'interpreten. Endavant. Molt bona tarda, senyores i senyors, autoritats. Moltíssimes gràcies per ser avui aquí amb tots nosaltres. Per la Cobla Mil·lenària és un plaer poder estar aquí a les Terres de Ponent. La Cobla només havia actuat una vegada en 34 anys a Lleida, per tant, és un plaer haver pogut venir avui envoltats de tots vostès, ahir també a la festa anyal de les colles sardanistes i avui per cloure aquesta capitalitat de la sardana. Una capitalitat de la sardana que ha comptat amb sardanes, música per a cobla, grups de rock com l'Òpera del Roquer, que vam poder escoltar ahir, concerts de guitarra i una gran varietat d'opcions per a tots els gustos. I no podia faltar una cobla vinguda del nord, de la Catalunya Nord. La Cobla Mil·lenària fou fundada fa 34 anys per la iniciativa d'una colla de joves músics de la Catalunya Nord, amb ganes de professionalitzar el món de la cobla al Rosselló. Poc temps després de fundar-se, la cobla ja va adquirir popularment el nom de La Mil, i era coneguda a les províncies i a les comarques de Barcelona com una cobla una mica xou. Al llarg d'aquests anys, la cobla ha participat en diferents festivals de músiques, ha traspassat fronteres i ha fet col·laboracions amb el DJ Ralf Dumas, Pascal Comelade, entre altres.
l'any 2008 va rebre la distinció com a cobla oficial de la vila de Perpinyà. La cobla ha estat dirigida durant molts anys per l'estimat Jesús Ventura i des de l'any 2017 està dirigida pel mestre Francesc Assú. Rebem la cobla mil·lenària Fidelíssima Vila de Perpinyà. Com en el concert d'ahir va ser una primera part de sardanes i música per a cobla i a la segona va ser el grup de rock La Pardal Roquer, avui el concert serà íntegrament de cobla amb la col·laboració també de l'Orfeo Balagueri, que ens acompanyarà les dues últimes peces del concert. Però el concert d'avui escoltarem sardanes i escoltarem molt més. Un concert que, per cert, no farem mitja part, serà tot seguit. I començarem com ho fan els concursos de sardana esportiva, amb una dansa, amb un galop. Concretament amb la Galop de Balaguer, un ball d'origen antic i d'origen popular. Aquest ball havia desaparegut, però Joan Amades, en un dels volums del Costumari Català, menciona aquesta dansa i incloia les particel·les, així com els passos del ball. Ens situem al segle XIX. A Balaguer s'hi feien quatre fires de bestiar cada any, on hi venien pagesos del Pallars i del Ribagorça, i gent benestant a fer tractes de bestiar. A la fira del mes de setembre s'hi ballava aquesta dansa, que no era una dansa de tractar de bestiar, sinó era una dansa que es feia perquè degut a que es pactaven matrimonis. I era la dansa on el marit i la muller es coneixien. Es va demanar a Dani Gasulla, aquí present, que si podia fer l'arranjament d'aquesta dansa per a cobla. I va ser estrenada al llarg d'aquesta capitalitat de la sardana. Malauradament, per sort, ara ja no es pacten matrimonis, encara que de tant en tant tenim alguna d'aquestes males notícies, però el que sí que podem gaudir és la seva música. Per tant, comencem aquest concert amb la Galop de Balaguer, arranjada per Dani Gasulla. Dirigirà aquest concert el mestre Francesc Assú.
Hem començat aquest concert amb la Galop de Balaguer, una dansa popular arranjada per Dani Gasulla. Dani Gasulla és un compositor que està molt vinculat a la vila de Balaguer. Va fer la sardana Balaguer, capital de la sardana, que precisament per casualitats de la vida aquesta setmana està competint en el certamen de la sardana de l'any. Un certamen on es competeix per la millor sardana estrenada l'any anterior. Aquesta setmana, aquesta sardana, Balaguer, ciutat, Balaguer, capital de la sardana, hi està competint. Per tant, us animem a entrar al web de la sardana de l'any, escoltar les quatre sardanes que hi participen i votar la que més els hi agradi. I ara, després d'un galop, seguirem amb una dansa de Joaquim Serra, que va néixer a Peralada i és un dels noms més importants de la música per a cobla. Fixin-se si ho considerem important, que avui n'escoltarem dues peces, una a cada part. Fill del també compositor Josep Serra, rep els primers coneixements de música amb ell. Als 8 anys es trasllada a Barcelona, on té l'oportunitat d'endinsar-se en el món de la música. Té l'oportunitat de fer classes amb Enric Morera o Lluís Millet, i per casualitats de la vida és veí d'Eduard Toldrà, on teòricament anava a fer classes de violí amb ell, però de ben segur que va treure alguns apunts compositius. Amb només 15 anys va fer la seva primera sardana i va fer diverses sardanes, música per a cobla, la maledicció, el Puigfoliu, les dans... Sí, la maledicció del Comte Arnau, perdonin, estic una mica nerviós. Anem a ser sincers. La peça que escoltarem a continuació és un petit poema sinfònic d'una maduresa compositiva, estrenada l'any 55, dos anys abans de la seva mort. La peça porta per títol Dansa de fadrins. Els fadrins eren persones joves en època de casar-se. I si escolten aquesta dansa podrem trobar cants de tenores senyorials i nobles, però al mateix temps, tal com comença amb el flabiol juganer. Escoltem, doncs, la dansa de fadrins de Joaquim Serra. Thank you.
A continuació, continuarem amb una altra dansa, però ara sí ja la sardana, la nostra dansa. Una sardana de Narcís Costa, que porta per títol Quan l'amor neix. Ja veuen que Quan l'amor neix, la dansa de fadrins dels joves en renovar-se, una dansa amb la que expectaven matrimonis, de moment tot va d'amor. Narcís Costa neix a Girona l'any 1906 i de ben petit ja s'interessa per la música i per la cobla, tocant-hi el tible al costat del seu pare. Va escriure la majoria de les seves sardanes entre els 18 i els 23 anys, com la que escoltarem a continuació. Posteriorment, es va iniciar amb la composició d'obres simfòniques, escrivint també una sardana simfònica. Arrel de la Guerra Civil es va exiliar a Mèxic, on va fer una gran tasca creant-hi l'Orfeo Català de Mèxic i també seguint la seva tasca compositiva. Escoltarem una sardana que ja veuran que té uns curs molt potents. Passarem als llargs amb un gran cant de tenora. A continuació, un petit salt de tibles que de ben segur que alguns els entraran ganes de ballar. Passarem al salt fort, però tornarem a acabar amb la finura de la tenora. Una tenora que anirà a càrrec de Galdric Vicenç. Escoltem Quan l'amor neix, de Narcís Costa.
continuarem. I ho farem primer amb una saga familiar de pare i fill. Diuen que la música ve de família i realment avui la Cobla n'és un cas, perquè per exemple tenim dues parelles de germans tocant aquí. I ho farem amb la nissaga Cassú. Primer començarem per Francesc Cassú, el director titular. És una mica difícil parlar d'algú quan està aquí dalt l'escenari, eh? Francesc Cassú començà a estudiar música de ben petit. Ho va fer amb també Josep Viader, segur que amb el seu pare també va prendre grans nocions de música, fins a culminar els seus estudis de direcció d'orquestra amb Joan Lluís Moraleda. L'any 1992, i amb només 26 anys, esdevé director de la Cobla Principal de la Bisbal, i sento encara avui dia. També ha dirigit l'Orquestra Filarmònica de Catalunya o l'Orquestra Simfònica del Vallès. Des de l'any 2017 també és director de la cobla que avui ens acompanya, la Cobla Mil·lenària. En l'àmbit compositiu, en Francesc és un compositor que es basa molt en els seus pensaments, en allò que l'inquieta, i un exemple ben clar és probablement la seva sardana més coneguda, De nit al pont de Sant Agustí, que la va fer arrel dels pensaments que tenia quan tornava del Conservatori de Girona cap a casa seva, als vespres, creuant aquest pont tan famós com és el pont de Sant Agustí de Girona. La sardana que escoltarem a continuació va ser escrita i estrenada l'any 2019 i fou presentada al concurs de composició Ceret Banyoles, on va adquirir el segon premi. Aquesta sardana la podríem considerar pràcticament una estrena, ja que només es va tocar el dia de la seva estrena. Segons explica el propi compositor, aquesta sardana no té un motiu exacte, sinó que van ser presagis, pensaments, inquietuds que van dur-lo a escriure aquesta sardana. Escoltem, doncs, Presagis de Francesc Cassú, dirigeix el mateix compositor. Thank you.
El mestre Josep Cassú va ser nomenat per rebre la medalla al mèrit musical en l'acte de proclamació de Balaguer com a capital de la Sardana el passat mes de març de 2022. Durant la gala dels Premis Capital de la Sardana que va tenir lloc en aquest teatre el passat 17 de desembre, no ens va poder acompanyar, però avui està entre nosaltres. Com a acte d'agraïment, ens ha volgut obsequiar amb una composició seva que ara la Cobla Mil·lenària i sota la seva direcció estrenarà. La sardana porta per títol Sota l'esguard del Sant Crist de Balaguer. Rebem, doncs, Josep Cassú. Gràcies.
Moltes gràcies. Ara és, doncs, el moment de lliurar-li la medalla al mèrit musical per la seva llarga trajectòria i dedicació a la música de cobla com a fiscornaire i també com a director de les cobles dels Mocgrins, la principal de la Bisbal i la Flama de Farners. Va ser professor al Conservatori de Música Isaac Albéniz de Girona i al Col·legi Belllloc del Pla de la mateixa població. Ha compost més de 100 sardanes, un poema per a cobla, una vanera i una polca. La Generalitat de Catalunya li va atorgar la Creu de Sant Jordi l'any 2008. Li lliura la medalla el senyor Xavier Tresserres, president de la Federació de la Generalitat. A tothom, bé, moltes gràcies per deixar-me formar part d'aquesta llista de guardonats amb la medalla al mèrit musical de la capitalitat de la Sardana, Bé, jo fa més de 70 anys que estudio música i que he fet de l'ofici de músic durant tota la meva vida i he passat per totes les facetes que es poden passar, des d'estudiant, més tard intèrpret, més tard director d'orquestra, més tard compositor i definitivament pedagog. He composat moltes sardanes, un munt de sardanes, totes elles dedicades a institucions i a persones que s'han esdevingut molt properes a nosaltres i per això fa molt de goig que després de tota la feina feta reconeguin, no cal dir, que em fa molta il·lusió aquest guardó que m'ha entregat el senyor Tresserres i que en certa manera doncs representa que alguna cosa hem fet bé. Volia donar les gràcies també a la Confederació Sardanista i a la gent de Balaguer per haver-me deixat estrenar aquesta sardana, que jo crec que el nom de la sardana, vostès ja saben, si no ho saben els dic, molta gent ja ho saben, que jo no tinc gaire feina amb això, perquè tots els noms de les sardanes els posa la Carme. Aleshores, aquesta sardana té un nom molt adient i crec que és un nom molt especial per la gent de Balaguer. Gràcies també a la Cobla Mil·lenària per la feina sempre ben feta. Gràcies, nois. I a tots vostès, moltes gràcies per la seva assistència. Bona nit. Després d'aquesta gran estrena, de ben segur que es tocarà i es ballarà, ben segur que es ballarà molt. Estic segur que hi ha alguns organitzadors de plecs que segur que s'han apuntat al títol d'aquesta sardana per tocar-la properament. I ara continuem amb el que vindria a ser ja la segona part d'aquest concert. I ho tornem a fer parlant de Joaquim Serra. Si la primera part hem parlat sobre els seus inicis, ara seguirem per la seva etapa més adulta. L'any 34, amb només 27 anys, va ser nomenat el director musical de Ràdio Associació Catalunya. Durant els següents anys també fou director musical de l'Esbart Verdaguer, així com director i orquestrador de ballet i fins i tot pianista per a cabarets. L'any 48, 1948, és un any molt important per tota la música per a cobla, ja que a instàncies de l'obra del ballet popular es va organitzar un curs d'instrumentació per a cobla
que va impartir Joaquim Serra. Tant fou l'èxit d'aquest curs que l'any 1957, el mateix any de la seva mort, es va publicar el manual d'instrucció per a cobla, que recollia tot allò que s'havia impartit en el curs de l'any 48. És un manual que inclou totes les possibilitats de la cobla i allò que es necessita per escriure per a cobla. La peça que escoltarem a continuació també és de la seva part final de la seva vida. També és una dansa, en aquest cas una estampa sinfònica d'una qualitat excel·lent. Però si en la primera part hem escoltat la dansa de fadrins, ara ho farem amb la dansa gitana. Cobla mil·lenària sota la batuta de Francesc Assú. Thank you.
Ara seguirem. A continuació ens transportem a Itàlia per escoltar una música de pel·lícula, en concret les danses de la pel·lícula Il Gattopardo, una pel·lícula de l'any 1963 que es va fer arreu del llibre amb el mateix nom. Aquestes danses foren composades pel músic Nino Rota, que va néixer a Milà l'any 1911 i va ser un prolífic músic. Va acabar estudiant música de ben petita a Itàlia, la cuna de la gran música. Nino Rota va escriure diverses òperes, però on va proliferar més va ser en les músiques per a pel·lícules i fins i tot l'any 1975 va guanyar l'Òscar a la millor banda sonora per a la pel·lícula El Padrino 2. Ja veuran que parlem d'Òscars i parlem de músiques per a pel·lícules, de ben segur que d'aquí un temps tindrem un compositor català guanyant l'Òscar, un compositor que vam poder escoltar ahir, Marc Timó, ja ho veuran. Aquestes danses foren arranjades pel trombonista, periodista, músic i actualment director de la Cobla Ciutat de Girona, Esteve Molero. La música de la pel·lícula Il Gattopardo, que escoltarem a continuació, està conformada per una contradansa, una mazurca, una quadrilla, una polca i, finalment, un galop. Escoltem, doncs, les danses d'Il Gattopardo per la Cobla Milenària. Thank you.
ja ens apropem, ens comencem a apropar a la part final d'aquest concert. A continuació serà l'última peça que la Cobla ens interpretarà en solitari. I doncs, abans de donar pas i de presentar-los la propera obra, m'agradaria doncs presentar-los als músics que m'acompanyen aquí dalt l'escenari. I ho farem d'una manera diferent, perquè si comencem pel flabiol i seguim pels tibles, ja s'ho tenen preparat i si no, no m'escolten. Els tibles, donant-hi aquesta estridència, aquesta finura, Josep Salvatella i Dani Hernández. Anem cap a darrere, un de sol, les bases de tot, el trombó, David Calvet. Darrere també, dues persones ben divertides, donant-hi la finura, els salts petits que tant ens agraden, a les trompetes, Jerome Tomàs i Patrick Sánchez. Els cants de tenora, la tenora, aquell instrument que és el més similar a la veu humana, allò que va dir Juli Garreta, a les tenores de la mil·lenària, Caldric Vicenç i Jordi Salvatella. I donant-hi la força, aquell tots som pocs, els fiscorns, Jordi Vicenç i Flo Mandat. I acabem per les puntes, el més petit i el més gran de tot, dos músics que fa 34 anys que estan al peu del canó, fundadors i encara avui dia a la Cobla Mil·lenària, el flabiol Frederic Isset i el contrabaix Clot Roger. Tots ells són la Cobla Mil·lenària Fidelíssima Vila de Perpinyà, sota la batuta de Francesc Cassú. I ara hem escoltat sardanes, estampes simfòniques, una contradansa, una quadrilla en aquesta última peça. Doncs ara ho farem amb una polca. Ens transportem a la França de meitat del segle XIX per escoltar una polca d'Eugène Demaré, compositor que va néixer a Baiona, al País Basc francès. Va ser un compositor prolífic, en especial per composicions per orquestra o piano i per a flauta travessera o piccolo solista, ja que eren els instruments que ell dominava. Així mateix va composar òperes i comèdies de vaudeville. La peça que escoltarem avui és un arranjament del flabiolaire Jordi León, de la polca Le Merle Blanc, per a flabiol solista i que la va estrenar ell mateix. D'aquesta manera, Jordi León va arranjar aquesta peça per a cobla, la Big Band a la catalana. Avui, el flabiol solista és en Frederic Isset. Crec que cal esmentar que en Frederic Isset va estudiar flauta travessera. Per tant, ens podria tocar... Ens ho podria fer amb el seu instrument, amb la flauta travessera, tal com va ser composada. Però va aprendre a tocar el flabiol de manera autodidacta. Per tant, totes les virgueries que farà a continuació les va aprendre a fer ell sol. Escoltem, doncs... Em diuen que se'n volen tornar cap a casa, per tant, no m'allargo més. Escoltem, doncs, Le Merle Blanc, jo no entenc res. Escoltem, doncs, Le Merle Blanc, d'Eugène Demaré, arranjament de Jordi León, flabiol solista Frederic Isset, sota la direcció de Francesc Cassú. Thank you.
Thank you.
ja veuen que no em deixen allargar-me perquè si no em creuen els papers i aleshores sí que l'hem fotut. Ara ja sí que la cobla deixa d'estar sola i ho farà acompanyada de l'Orfeo Balagueri per acabar aquest concert i per cloure també la capitalitat de la sardana. I per què? Per dos motius principals. El primer és perquè aquesta capitalitat de la sardana no hagués estat possible sense totes les entitats, tota la gent que ha acompanyat els actes, que ha assistit als actes, que ha col·laborat, totes aquestes persones que estan aquí organitzant, que no es veuen i que han fet una gran tasca perquè tot això sigui possible. Per tant, això va per ells. I també el segon motiu és perquè ara es clourà, d'aquí uns minuts, la capitalitat de la sardana aquí a Balaguer. Però la cultura no s'atura. Les sardanes seguiran sent-hi aquí a Balaguer. Seguiran també sent-hi els concerts, aquí al teatre, els concerts de coral i en si la cultura. Perquè la cultura no s'atura. I ho farem acompanyats de l'Orfeo Balagueri. L'Orfeo Balagueri va ser fundat l'any 1921 i enguany ja fa 102 anys que existeixen. Per tant, els hi demano a tots vostès que els hi donem la més càlida benvinguda, l'Orfeo Balagueri, a tots vostès. La cobla mil·lenària i l'Orfeo Balagueri ens interpretaran dues sardanes. La primera d'elles, precisament, està dedicada a l'Orfeo Balagueri, estrenada l'any 1996 i amb motiu dels seus 75 anys d'història. Aquesta sardana és un encàrrec que li van fer el príncep de la tenora, a Ricard Viladesau, i té una història ben curiosa. Abans de l'estrena, Ricard Viladesau va enviar les partitures per a la coral, però no va enviar les partitures per a cobla. I doncs tothom es pensava que només havia fet una sardana coral. Arrel de la capitalitat de la sardana es va doncs demanar de si es podien buscar aquestes partitures o si d'algun músic podia fer l'arranjament per a cobla també, cobla i coral. I doncs buscant es van trobar els papers per a cobla en el Museu de la Mediterrània de Torroella de Montgrí, on hi ha l'arxiu Ricard Viladesau. A continuació escoltarem Aimat Balaguer, de Ricard Viladesau. A continuació, la cobla i la coral estaran dirigides per al director titular de l'Orfeo Balagueri, Miguel Castro Santafé, un jove músic de 21 anys que ahir va estrenar la seva primera sardana per a cobla, una sardana basada, bueno, que primer va ser una sardana amb guitarra i que posteriorment va arranjar per a cobla i ell fa uns mesos que dirigeix l'Orfeo Balagueri. Amb tots vostès, Miguel Castro, Santa Fe, amb Aimat Balaguer, de Ricard Viladesau, Orfeo Balagueri i Cobla Mil·lenària. Thank you.
S'hi van cantar cançons patriòtiques, cançons populars, i no podia faltar una sardana que van encarregar a Jaume Ventura Tort. I és aquesta sardana que escoltarem i claurem aquest concert amb Balaguer, Ciutat Comtal, de Jaume Ventura Tort. Dirigeix Miguel Castro Santafé. Thank you.
Gràcies.